Som al barri del Congrés de Barcelona, a dos dedos d'Espuma, una cerveseria amb bar i botiga especialitzada en distribuir cerveses artesanals. Un local que des d'aquest hivern també és solidari amb el BIR, el Vall d'Hebron Institut de Recerca. A finales del año pasado y principios de este, el cáncer nos ha dado un par de disgustos a nivel familiar. Y entonces quizás eso me hizo reflexionar i sentir la necessitat de fer algo. Aquesta necessitat s'ha traduït en Atac de Crab, una cervesa d'autor elaborada amb coriandre i cardamom. Es tracta d'una aposta diferent, fruit de la col·laboració de Dos Dedos d'Espuma amb dues empreses cerveseres, Santa Pau de la Garrotxa i El Oso y el Cuervo de Toledo, i l'ajuda del responsable del bloc especialitzat Cerveriana. Quisimos hacer un estilo que no abundará mucho en el mercado artesanal. El estilo Scottish no abunda demasiado. Cilantro y cardamomo, por experimentar. És un producte molt, molt elaborat, no és la típica cervesa per fer allò abans de dinar o per fer unes canyes, és una cervesa que és per seure i prendre-la tranquil·lament i fer com un acte de consciència de que només amb 3-4 euros el que et costi estàs ajudant amb aquest gran problema que tenim. Tots els beneficis de la cervesa es destinaran a la investigació contra el càncer d'ovari, liderada pel grup de recerca biomèdica en ginecologia del BIR. Alguns dels seus investigadors ja eren clients de Dos Dedos d'Espuma i van ser els primers a tastar aquesta proposta solidària. De moment han fet 250 litres i preveuen fer-ne més amb noves receptes.